Espanya ha decidit saquejar 3.500 milions d'euros de les arques dels ajuntaments catalans via acord entre el govern PSOE-Podemos i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies perquè no hi ha diners per pagar la monumental factura que està deixant la crisi del coronavirus. Espanya ens continua robant impunement perquè els polítics catalans són uns esclaus que sempre coten el cap i són incapaços de protestar o de rebel·lar-se més enllà de posar una pancarta o fer un tuit. I com sempre passa en aquests casos, sí que sortirà el president de la Generalitat o algun conseller i faran 4 escarafalls de reprovació, però al final Espanya acabarà emportant-se tranquil·lament els nostres diners per pagar les factures de Valladolid, de Cuenca o de Guadalajara. I és que els dirigents polítics catalans només cal veure'ls i escoltar com parlen per veure que són uns poca pena, que són incapaços de plantar cara al lladre. I és que la por i la menjadora els té dominats i mai no faran res per evitar la ruïna de Catalunya que posi o que comporti un mínim risc a nivell personal, polític i, sobretot, judicial. I si continuem amb els mateixos polítics al capdavant de Catalunya, la nostra nació, després d'aquesta crisi, quedarà empobrida, esfonsada i descatalanitzada. Així doncs, és urgent començar a articular alternatives polítiques a Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP que promoguin i estiguin disposades a fer efectiu un tancament de caixes dels catalans i de les seves institucions, perquè cal deixar de pagar a Espanya els seus impostos mafiosos. Força Catalunya està disposada a treballar en aquesta direcció, perquè o ens independitzem o ens arruïnem.